4.4. Una qüestió d'ordre. Sí. Sí, simplement que si hi ha alguna al·lusió personal, segons el reglament d'esta corporació, té dret els regidors a demanar la paraula i vostè... No ha hagut al·lusió personal. Senyor Tortajada, per al·lusió personal no li l'ha donat. Simplement és per a que consti en acta la qüestió d'ordre. No ha hagut al·lusions personals, si no li s'havia donat la paraula. Molt bé, passem a la següent, senyor secretari. Propuesta de resolución del Grupo Municipal Socialista sobre el derecho a las prestaciones farmacéuticas de las personas con discapacidad. Sí, senyora presidenta. Sí, senyor Martí. Així vindria bé avui allò de que en la primavera la sang altera. Però bueno, passa a llegir la moció. Tranquil, així per tots. La llei 10/2012 del 21 de desembre de mesures fiscals de gestió administrativa i financera i d'organització de la Generalitat en el capítol 26 va derogar el segon paràgraf de l'article 16 de la llei 11/2003 de 10 d'abril de la Generalitat sobre l'Estatut de Persones amb Discapacitat, que deia: la Generalitat Valenciana garantirà el finançament gratuït per als productes inclosos en la prestació farmacèutica, el catàleg ortopotèsic i ajudes tècniques als pacients menors de 18 anys amb discapacitat diagnosticada amb un grau de minusvalidesa igual o superior al 33%. Extensible aquesta prestació als majors de 18 anys i diagnosticats amb un grau de minusvalidesa igual o superior al 65%. En conseqüència, a partir de l'1 de gener del 2013 es va deixar de tramitar sol·licituds de finançament gratuït a l'empara de l'esmentada llei 11/2003 i des de l'1 de febrer d'aquest mateix any s'aplica la prestació farmacèutica i ortopotèsica que estableix el Real Decret Llei 16/2012, que regula el copagament amb l'única excepció dels supòsits de persones discapacitades no compreses en el camp d'aplicació de la Seguretat Social. És a dir, només aquelles que no hagin desenvolupat o desenvolupen un treball que poden sol·licitar la gratuïtat davant IMSERSO, acollint-se al Real Decret 383/1984 de l'1 de febrer. Normativa estatal de caràcter més restrictiu que aquella derogada per la nostra comunitat autònoma. La llei 11/2003 va suposar en el seu moment un gran avanç en drets cap a aquestes persones, garantint amb el finançament gratuït la màxima atenció integral, ja que eliminava tota possibilitat que per problemes econòmics no distinguen accés a una atenció correcta, garantia que ara desapareix i obre les portes al risc greu que molts afectats no reuneixen correctament els seus tractaments crònics per impossibilitat de costejar copagament. No s'entén que existint un règim específic per a les persones discapacitades en el nostre àmbit autonòmic que respectava el Real Decret Llei 16/2012 en la regulació de copagament, i això s'ha de cometes, estan exèntics d'aportació dels usuaris i beneficiaris amb discapacitat en els seus supòsits previstos per la seva normativa específica. La Generalitat ha derogat, amb això ha arrenconat un èxit social absolut en la llei 11/2003. Davant d'aquest injust retrocés en els drets de les persones discapacitades als nivells de protecció més reduïts de la normativa estatal de 1984 i la pràctica generalització als efectes de la legislació de retallades en la matèria implantada pel Real Decret Llei 16/2012, no cap altra cosa que reclamar la restitució a la nostra comunitat autònoma del règim de gratuïtat establit pel paràgraf derogat. El grup parlamentari socialista, des del dia 14 de febrer de 2013, té presentada davant de la Mesa de les Corts Valencianes una proposició de llei de modificació de la llei 11/2003, de 10 d'abril, de la Generalitat, sobre l'Estatut de Persones amb Discapacitat, a fi de restablir la vigència del paràgraf segons de l'article 16 de l'esmentada llei, tan desafortunadament derogat per la llei 10/2012 del 21 de desembre de la Generalitat. Per tant, es proposa al ple de la corporació i l'adopció dels següents acords. Primer, reconèixer com a un dret consolidat en la nostra comunitat autònoma el de la gratuïtat en les prestacions farmacèutiques, catàlegs, ortopotèsics i ajudes tècniques a les persones amb discapacitat, en els termes que restableix el paràgraf segons de l'article 16 de la llei 11/2003, derogat per la Generalitat per la llei 10/2012.
Segons, instar les Corts Valencianes a la tramitació i aprovació de la proposició de llei presentada pel grup parlamentari socialista el dia 14 de febrer de 2013, amb la finalitat que es doni de nou vigència a la disposició derogada en la matèria esmentada. I tercer, comunicar el present acord a la presència de les Corts Valencianes. Bé, després de llegir aquesta moció un poc farragosa per les lleis i les dates que porta, jo tinc uns apunts així en les que tinc que dir que tenim una llei de fa 31 anys, en l'any 82, que és la integració social de minusvàlids, que va determinar per primera vegada les prestacions socials. Això està acollit en l'article 49 de la Constitució. Després s'estableix com a obligació de l'Estat i les Corts Comunicacions Autònomes la prevenció als cuidats a les persones d'integració laboral i als discapacitats. Després està la llei desenvolupada en posterioritat per el Real Decret Llei 383-1984 de l'1 de febrer, que reconeixia la prestació d'assistència sanitària i farmacèutica gratuïta a les persones afectades. Posteriorment, la llei de l'11 de 2003, de 2 d'abril, com he dit abans, la Generalitat regular l'Estatut de les persones amb discapacitat. I ara, recentment, que és el que he llegit abans en valencià, i voldria llegir en castellà, en este cas, para ver si está más clara. El Gobierno del Partido Popular aprobó la Ley 10/2012 del 21 de diciembre de medidas fiscales de gestión administrativa y financiera y de organización de la Generalitat y derogó el segundo párrafo del artículo 16 de Ley 11/2003 de 10 de abril de la Generalitat sobre el Estatuto de Personas con Discapacidad, que decía: la Generalitat Valenciana garantizará la financiación gratuita para los productos incluidos en las prestaciones farmacéuticas, el catálogo ortoprotésico y ayudas técnicas de las pacientes menores de 18 años con discapacidad diagnosticadas con un grado de minusvalía igual o superior a 33%, siendo extensible esta prestación a los mayores de 18 años diagnosticados con un grado de minusvalía igual o superior a 33%. Extensible esta prestación a los mayores de 18 años diagnosticados con un grado de minusvalía igual o superior al 35%. Ante això, que és el que explicava jo un poquet en la llei anterior, que estava un poquet farragosa, jo pregunto què ha canviat per a que aquests principis ja no estiguin vigents? I m'agradaria que m'ho explicaren. Senyor Arlandis. Sí, gràcies, senyor alcalde. Crec que la senyora Antònia Martín també sap massa què és el que ha canviat. Ha canviat que n'hi ha un Real Decret, que és una norma de rang superior i que marca una igualtat per a tot el territori espanyol pel que fa a l'accés dels disminuïts o dels minusvàlids per a certs productes farmacèutics i ortoprotèsics. De tota manera, nosaltres pensem que aquestes coses s'han de mirar molt més en cuidado, perquè, clar, estem parlant de persones, nosaltres tampoc som partidaris de que una llei igual a tot el món, i així en la Comunitat Valenciana la veritat és que no ho hem acceptat de massa bon grau. És de veres que nosaltres teníem una normativa autonòmica, però la normativa estatal, que ha igualat a tots, en certa manera ens obliga. El que s'ha fet per l'advocacia de la Generalitat ha sigut intentar veure quin parlant així és un vericueto legal per a que tot el món no tinga que tenir el mateix tractament, perquè hi haurà casos i casos. Per això, nosaltres, per primer i principal, vostès en la moció ja ho diuen, el grup parlamentari socialista el dia 14 de febrer de 2013 ha presentat davant de la mesa, o sigui, aquest tema ja excedeix un poc de la nostra competència i ja està on té que estar. Vostès han portat una proposta a nosaltres, que també estem allí, i per tant pense que algo farà. Algo ha de fer ja, perquè de tota manera el titular de la premsa del Levante del dia 22 fica: Fabra quiere quitar el copago a cierta parte de los discapacitados. O sigui, algo ja està manejant-se. Després, a continuació, jo tinc així les declaracions del conseller, que diu que en la seva compareixença a les Corts, paraules textuals, diu: la Consellería se compromete a analizar el grado de impacto que esta medida pueda tener entre los afectados de nuestra comunidad, trasladarla al Ministerio, tras las reuniones que en febrero y marzo estamos manteniendo con asociaciones de discapacitados y con los de enfermedad mental para conocer de primera mano sus reivindicacions e intentar atenderlas lo antes possible. Per tant, pense que algo sí està manejant-se. No pensen que estigui tot tan tancat, i nosaltres, la veritat és que pensem que els nostres dirigents estan molt més preparats que nosaltres per atendre aquest tipus i anem a deixar que aquests assumptes es resolguen allà. Nosaltres no anem a apoyar la moció. Molt bé. Senyor Martín. No, simplement estarem pendents. Molt bé. M'agradaria que fos així. Molt bé. Vots a favor? Vots en contra? Per 11 en contra i 10 a favor, queda rechazar. Passem a la següent. Punto 4.5. Propuesta de resolución del Grupo Municipal Socialista para solicitar la revisión del estado de conservación y mantenimiento del archivo y solucionar las deficiencias detectadas. Archivo municipal.
En el seu permís... Senyora Jover, sí. L'Arxiu Històric Municipal porta molts anys d'abandonament. Sembla que ningú es preocupa del seu estat i la seva modernització, per tal que siga un instrument útil per a qualsevol tipus d'investigació històrica. El grup municipal socialista, preocupat pel patrimoni de Cullera, ha realitzat unes actuacions destinades a conèixer l'arxiu històric del nostre municipi i ha descobert que este no només no disposa de les infraestructures necessàries per a garantir el seu estat de conservació, sinó que tampoc està al dia amb les noves tècniques d'arxiu digital de documentació. Les instal·lacions on estan ubicats els documents no acompleixen les mesures de seguretat i estan exposades al sol i a les possibles filtracions de pluja. Agents que poden perjudicar d'una manera irreversible els nostres testimonis històrics. A tal efecte, considerem que s'haurien de dictar les oportunes instruccions als serveis tècnics municipals a fi que s'elabore un informe amb el diagnòstic de la situació en què es troba l'Arxiu Històric Municipal i es prenguen les mesures oportunes per a solucionar les deficiències detectades i acabar així amb el risc que corre l'Arxiu Històric de Cullera, si continua amb la precarietat en què es troba en aquests moments. Per això, proposem al ple, mitjançant aquesta proposta de resolució, l'adopció dels següents acords. Que el govern municipal doni les instruccions necessàries perquè els tècnics municipals dels serveis competents elaboren un informe exhaustiu sobre l'estat de conservació i manteniment de l'Arxiu Històric Municipal, així com de les deficiències detectades. 2. Solucionar les deficiències detectades a l'informe tècnic. I 3. Elaborar un projecte de digitalització de l'Arxiu Històric que asseguri la seva conservació. En la visita que vàrem fer a l'arxiu és sorprenent que no compte en les més elementals mesures de seguretat i els arxius nostres i de tots els pobles es deuen de conservar perquè l'arxiu és la història del poble. Molt bé, estem d'acord. Senyora Tormos. Sí, senyor president. Sí, bé, a nosaltres també ens preocupa molt com està l'estat de l'arxiu, i no només l'arxiu, sinó també la biblioteca. És un edifici que té 41 anys i les inversions, s'han anat fent inversions al llarg del temps. Senyora Tormos, vol arrimar-se una miqueta més? S'han fet inversions al llarg del temps, però falta moltes per fer, i el nostre objectiu és portar tant la biblioteca com l'arxiu a lo que és la Casa de l'Ensenyança. Ja està elaborant-se el segon projecte perquè pensem que allí és on deu d'estar. Són instal·lacions noves que compliran en totes les mesures de seguretat i comptaran en les noves tecnologies. Per això la moció anem a votar-la en contra, perquè la idea és portar-lo a un lloc nou, no fer remendos en un edifici que té molts anys i que sempre van a ser remendos. No obstant això, hem demanat també informe a l'enginyer per si n'hi haguera alguna cosa molt urgent i s'haguera d'adoptar alguna mesura temporal. En això no vol dir que estiguem en contra en si, sinó que està elaborant-se un projecte que és passar la biblioteca i l'arxiu a la Casa de l'Ensenyança. Estan acabant el projecte en si, estan acabant-lo, i que per tant jo crec que és com una casa emblemàtica de la població en què la biblioteca, igual que l'arxiu municipal, poguera ubicar-se allí. Per tant, els tècnics ja estan preparant allí tot el projecte. Així ni tot, per si es retrasara o el que fora, els tècnics municipals ja estan elaborant un projecte, crec que està alrededor de 120 i pico mil d'euros el habilitar-ho. És que han sigut molts anys que no s'ha fet res, és de veres, molts anys que no s'ha fet res, en diferents equips de govern, de diferents opcions polítiques, i no s'ha fet mai res. La veritat és que, a més, és que la Casa de l'Ensenyança i la Casa de la Cultura, com bé dia la regidora, té molts anys. I ahir té una sèrie de treballs que poquet a poquet ha mantingut que anar fent, i crec que puja més de 400.000 euros les inversions que han anat fent-se en la Casa de la Cultura per mantindre les activitats. O sigui que no s'ha parat de fer coses allí. Així ni tot, està elaborant-se un projecte, però en definitiva també ja l'anunciem que està preparant-se el projecte final de lo que és la Casa de l'Ensenyança per reubicar-ho. Sí, senyora Jover. Em pareix molt bé que estiga elaborant-se, que degut a la visita que nosaltres hem fet i que han pressionat un poquet, estiga fent-se el treball allí, però em pareix fortíssim, molt fort, que es vote en contra aquesta moció. Em pareix molt fort. Ara, a la Casa de l'Ensenyança, quan s'ha de passar? D'ací un any, d'ací dos?
Què passarà en l'arxiu en aquest temps? Continuen arruïnant-se els llibres, que s'arruïnen, que estan arruïnant-se, perquè els ha vist jo, sé que estan arruïnant-se, i que el sol està secant-ho tot. Què es passarà d'ací un any o d'ací dos o d'ací tres? No, anem a veure, jo no sé si m'ha entès bé. Li ha dit jo que els tècnics municipals pràcticament ja tenen quasi un informe acabat, perquè ja estava treballant-se en el tema, de veres. No perquè ja ho dia vostè, sinó perquè ja estava preparant-se en temps. Al igual que ja li dic que molts treballs que s'han fet de restauració i rehabilitació de la Casa de la Cultura han anat fent-se en arreglo les disponibilitats econòmiques. Estem d'acord, ja li dic que estem d'acord, però una cosa que ja està fent-se, doncs, bueno, sempre i quan matisem, i si estan vostès d'acord anem a votar tots a favor, matisem dins de les possibilitats econòmiques. D'acord? Si matisem això, dins de les possibilitats econòmiques, ho fem. No n'hi ha ningú problema. Si els pareix bé, quedem tots d'acord perquè en base al projecte i a la disponibilitat farem més coses o menys. Si estan d'acord, adelante. ¿Estan d'acord? Sí, jo així no parlo. No, la xicoteta simplement... Jo no parlo de diners. Ja, no, però bueno, està dient-se que es faça. Solucionar vol dir que es faça. Entonces, si simplement li añadim que anem a fer-ho dins de les possibilitats econòmiques, estem d'acord tots. Estem d'acord tots. D'acord? Amparo, vostè dirà. Està d'acord que fiquem això? Ja està. Doncs ja està. Doncs vaig a favor. S'aprova per unanimitat. Molt bé. S'aprova dins de les possibilitats econòmiques. Exactament. Molt bé. Punto 4.6. Moción del Grupo Municipal Compromís sobre la moratoria del pago, reestructuración y auditoría de la deuda pública. Sí, senyor Pere Manuel. Senyor president, en el seu permís hi haurà alguns pàrrafs que no llegiré, en concret el 4, el 6 i el 8, per allotjar. Vale, sí, el que vostè considera oportú en l'exposició. El deute públic i el pagament dels seus interessos ocupen ja una part més que important en la distribució dels pressupostos de les administracions públiques. Aquest deute afecta de manera negativa i molt els serveis que presten els ajuntaments. Sabem que aquest deute no deriva ni tan sols té una relació amb la despesa en serveis públics estatals de la Generalitat o municipals. Sabem que una bona part d'aquests, uns 240.000 milions d'euros en aportacions de capital, crèdits i avals, s'han contret per a sanejar i rescatar empreses i institucions de crèdit. Algunes d'aquestes empreses es troben en processos judicials o en greus acusacions de frau i gestió negligent, afectant aquesta desviació de fons públics a la resta dels serveis d'obligada dotació per a les administracions públiques. A més, els títols de deute públic per a rescatar bancs i empreses en fallida subscrits amb les entitats i agències financeres privades comporten condicions oneroses dictades per una prima de risc que és controlada per agents especuladors. És conegut, d'altra banda, que bancs i altres organismes financers creditors imposen programes d'austeritat i acceleren els processos de privatització dels serveis públics. Aquests programes i privatitzacions són causa de greus patiments, atur, disminució d'ingressos, pèrdua del dret al desenvolupament personal i augment de la mortalitat. A més, d'acord amb aquest deute extern, es cancel·len les ajudes a aquells països del sud amb qui mantenim un deute per la nostra responsabilitat social, ecològica i humana. Sabem que una part d'aquest deute pot tenir un origen que no és legítim, ja que es basa en rescats financers que posen els beneficis d'uns pocs als de la majoria. Naixen d'unes polítiques fiscals injustes per a la majoria i utilitzen uns mecanismes financers que no tenen més justificació que la de concedir preponderància econòmica, política social als bancs i altres organismes financers. D'acord amb aquestes polítiques, la Constitució de l'Estat espanyol ha estat reformada de manera urgent a l'agost de 2011, amb l'objectiu de donar prioritat absoluta al pagament del servei del deute per damunt de les obligacions relatives a les necessitats bàsiques de la ciutadania. Amb això, el govern de l'Estat espanyol ha contret amb els creditors financers i baix la pressió d'aquest l'obligació de prioritzar el pagament del deute públic sobre qualsevol altra partida de despesa, forçant els ajuntaments i comunitats autònomes al compliment d'aquest mateix compromís. Alhora, ha imposat un sostre de dèficit del 3% del PIB que començarà el 2014, amb la previsió de disminuir-lo al 0,5% més endavant, d'impossible compliment sense que afecte la cobertura de béns i drets bàsics de la ciutadania i amb un repartiment de l'esforç que penalitza les administracions territorials incapaços d'atendre així el pagament als seus proveïdors i de dotar els serveis de benestar social i de proximitat que són de la seva competència. El Pacte per l'Estabilitat i el Creixement de la Unió Europea
que el govern va utilitzar per a justificar el canvi constitucional no està complint-se amb els objectius de garantir l'ocupació i contenir el deute. L'estat espanyol ha signat unes regles de joc que, d'altra banda, han augmentat les desigualtats socials, fent més rics els rics i augmentant el nivell de pobresa de la majoria. Per tot això, aquest pacte hauria de considerar-se nul de ple dret. La reestructuració del deute i les quitances són pràctiques reconegudes en la legislació internacional i sabem que la cancel·lació dels deutes il·legítims han estat possibles en el passat, tant a Europa com a països en vies de desenvolupament, i que aquesta cancel·lació es relaciona amb un alleujament immediat de les necessitats bàsiques de la població. L'anul·lació d'aquest dret al sector públic, mentre que si es permet al sector privat, hem de considerar-la dolosa, de manera que aquesta renúncia, inclosa en l'última reforma constitucional, és una clàusula genuïna i d'aplicació il·legítima. Per tot això, proposem al ple els següents acords. Primer, exigir una moratòria immediata en el pagament dels deutes financers de les administracions públiques, estatal i de la Generalitat Valenciana, i afegiria i municipal, que no està afegit ahir. Punt 2. Exigir la realització d'una auditoria amb control ciutadà del deute financer de les administracions públiques que permeta depurar el que siga reconegut com il·legítim per a la seva quitança o condonació sense condicions i la conseqüent exigència de responsabilitats civils o penals a les parts que van contraure aquest deute. 3. Exigir la derogació de la reforma constitucional d'agost de 2011 i reconèixer de forma explícita la primacia de la despesa social sobre el pagament del deute i dels seus interessos. Quart, com a resultat de l'auditoria ciutadana, exigir a les administracions central i valenciana que una vegada garantida la cobertura dels serveis públics i les prestacions socials de salut, educació, aliment, habitatge, seguretat econòmica i ecològica, s'establisca amb els creditors la reestructuració del deute legítim. Cinquè, aprovar una revisió dels impostos municipals amb l'objectiu de fer-los realment progressius en funció de la renda i alleujar els sectors més exclosos de la població. Sisè, declarar una moratòria immediata en el pagament del deute financer de l'Ajuntament. Setè, realitzar una auditoria del deute de l'Ajuntament i per això establir una comissió independent i ciutadana del deute municipal basada en l'obertura de tots i cada un dels contractes establerts en particulars exposant les seves condicions i resultats a l'escrutini públic. I vuitè, com a resultat de l'auditoria ciutadana i una vegada garantida la cobertura dels serveis públics i les prestacions socials de salut, educació, aliment, habitatge, seguretat econòmica i ecològica, establir amb els creditors la reestructuració del deute legítim de l'Ajuntament. Bé, en definitiva, sí, no, els acords són un poc massa amplis i massa ambiciosos que no reals en l'àmbit de la moció, però realment la moció explica tots els temes que han tractat en totes les mocions anteriors, el tema de retalls socials, el tema de la falta de serveis públics, i des de Compromís pensem, com ja es va fer per part del nostre diputat a Madrid i per els diputats de les Corts Valencianes, d'una moratòria en el pagament del deute que els ciutadans no hem provocat. Des de Compromís considerem que hi ha dos tipus de deute, el que és legítim i el que és il·legítim. Legítim és aquell el qual les administracions públiques, siguin les autonòmiques, estatals o les municipals, han fet per tal de cobrir les necessitats bàsiques dels ciutadans, educació, sanitat, serveis públics, etc. I les il·legítimes són aquelles que han fet, en el cas de la valenciana, que és la que més, les que han servit per a cobrir totes les desfetes de les empreses públiques i la seva gestió, ampliant capital, adquirint accions, adquirint participacions, etc. Aquest és el deute legítim que des de Compromís pensem que no tenim que pagar nosaltres. Tot això ve recolzat, malauradament, i no és ser catastrofista, sinó són els comptes de la mateixa sindicatura de comptes, valgui la redundància, i de l'Estat espanyol, publicat en el mes de març, que l'endeutament de la Comunitat Valenciana, quan l'objectiu era l'1,5%, ha estat el 3,45% del PIB regional. És a dir, 3.460 milions d'euros de deute té actualment la Generalitat Valenciana a 31 de desembre. Però en el conjunt total de l'endeutament són vora 30.000 milions d'euros. Són la comunitat autònoma que més endeutada està de tot l'estat espanyol. I clar, a Compromís, com a molts ciutadans, es preocupa que les lleis articulades, en aquest cas per el Partit Popular i també per el Partit Socialista, vagin encaminades més a pagar als bancs que no cobrir les necessitats bàsiques de les persones. I per això la moció tracta de la moratòria, l'estructuració de les condicions de pagament, perquè al fi i al cap el que es presenta és una solució raonable. Quan fan les empreses quan no poden pagar? Quan no poden pagar, deixen de pagar als proveïdors, lamentablement, als treballadors, i en aquest cas les administracions públiques, el que haurien de deixar de pagar és als bancs.
però aquell deute que se considera il·legítim, és a dir, el que han provocat les persones, i al mateix temps demanar responsabilitat als que han gestionat mal els diners públics, que del PP n'hi ha molts, i també del PSOE, evidentment, i també de Compromís, en aquest cas d'Esquerra Unida, i de molts polítics. Perquè sí, al final, la reflexió que també deu de fer-se és que la gent té que seguir confiant en la política, que fa falta per a aquest país, però no en els polítics, o en alguns polítics, evidentment. Però la política és molt danyada d'aquestes actuacions. Per tant, jo penso que la moció, en la seva argumentació, està ben clara. En el 2011 es modifica per via exprés la Constitució espanyola, vulnerant-se tots els drets de consulta, participació, negociació, que marca la pròpia Constitució espanyola, sols per el mer fet que des d'Alemanya la senyora Merkel diu que o canvieu això o es tanca l'aixeta. I això que produeix? Marca un límit d'endeutament, prioritza el pagament als bancs, molts d'ells, com diu la moció, en processos de frau i en processos judicials, i deixa de costat als ciutadans, perquè s'ha demostrat que tots els retalls i tot l'esforç que han fet les persones no ha servit per a res. Malauradament no ha servit per a res, perquè tot l'esforç que ha fet, en aquest cas, la Generalitat Valenciana, retallant sous, tirant gent al carrer, llevant prestacions socials, de sanitat, d'educació i tal, que han estalviat 2.000 milions d'euros, no ha servit per a res, perquè ens hem endeutat en 3.400. Ens hem passat 2.000 milions més de lo que marcava la llei. Per tant, això què vol dir? Més retalls, menys prestació social, menys benestar en definitiva. A l'Ajuntament de Cullera passa el mateix. La mala gestió del Partit Popular i el senyor Sant Juan al front ha provocat que durant 10 anys estiguem endeutats en vora 30 milions d'euros. És 20 de capital més els interessos. I l'exemple, i ficaré un exemple per acabar l'exposició. Abans de Nadal van fer una modificació de crèdit de personal. Van aconseguir, tirant gent al carrer, reduint horaris, llevant altres beneficis socials als treballadors de l'Ajuntament, 2 milions d'euros o 2 milions 100 de retall de capítol 1. 1.900.000 van ser per a pagar interessos als bancs. Aquest és l'exemple per a vostès mateixa, que és precís, des de Compromís, que això es pare ja, que tots s'assenten a negociar en els bancs, que segurament no es farà tanta falta reconduir aquesta situació, i tot en benefici dels ciutadans. Molt bé, una intervenció? Sí, senyor Mayor. Sí, senyor president. Ens pareix fort que vostès no tinguin res a dir quan pense que la moció és prou profunda. Hi ha alguns punts que sí que suposa que el portaveu de Compromís tindrà clar que alguns punts potser necessitarien alguna reforma legal, i inclús alguns, inclús alguna modificació d'algun apartat de la pròpia Constitució espanyola, perquè falta... Sí. Pense que és important. Nosaltres hem defensat, i així ho hem fet així també en el debat de pressupostos, quan vostès tinguen que demanar els 21 milions d'euros en factures que tenia vostès en Sant Juan en el caixó, i perquè vàrem dir que, bé, les factures les hem pagat, però anem a pagar un 6% d'interessos quan els bancs, aquests diners que han replegat d'Europa, els han demanat a un 1% d'interès. Per tant, van a treure-li un rèdit d'un 5% d'un interès que anem a pagar els ciutadans i que tenim que pagar dels nostres impostos i que vostè està pagant del pressupost municipal. Per tant, jo penso que així hi ha alguns punts que a aquest Ajuntament li vindrien fantàsticament bé si poguera l'Estat o el govern poder declarar-ho, com pugui ser la moratòria en el pagament d'aquest deute financer, que jo afegiria, i la revisió dels interessos, que no fora un interès tan elevat com el que estem somesos i que enguany encara no, però sap vostè que l'any 2014 vostè va tindre que pagar, a banda dels 2 milions i pico d'interessos, l'amortització del capital del préstamo, que són 2 milions i pico d'euros més, que vostè tindrà que treure d'algun puesto. I, evidentment, d'on es treuen els diners és o de retalls de les partides o de l'augment, en aquest cas, dels ingressos. Per tant, pense que aquest equip de govern hi ha alguns punts que li vindrien fantàsticament bé i només per això haurien d'apoyar-ho, de votar-ho, inclús de pledejar des del seu partit per a que algun d'ells pogués aprovar-los, perquè a aquest poble ens vindrien molt bé. Per tant, com pensem que això és bo per al nostre poble, pensem que és bo per a l'Ajuntament, anem a recolzar la proposta que ha fet Compromís. Molt bé, senyor Pere Manuel. Sí, senyor president, sí, dues cosetes. Evidentment, com diu el senyor Mayor, jo entenc també que moltes de les propostes i dels acords tindrien que primer legislar lleis superiors, potser per ordenar, entre cometes, als ajuntaments a fer aquest tipus d'auditories, però sí que és veritat que el que govern, en cas que governara el Compromís, ho portaria endavant, que és la gran diferència del tema. Tot el deute també vull recordar que a banda de tot aquest esforç, que s'ha demostrat que no és possible, no n'hi ha que oblidar el tema del finançament autonòmic, és a dir, que en el cas nostre,
que estem mal financiats. És a dir, que no tot el deute és producte de la mala gestió, que ho és i molt del Partit Popular, però també del mal finançament que té, en aquest cas, València. Avui en dia estem penúltims pràcticament en inversió de tot. Agarres per on agarres. Salut, sanitat. I, evidentment, en aquest endeutament i endeutar-se per pagar el deute, què passa? Que els nostres conciutadans no tinguin els mateixos serveis ni prestacions en qualsevol tipus de l'àrea de la vida que tenen altres ciutadans de l'estat espanyol. I això és molt lamentable i això, evidentment, tots no som culpables del Partit Popular que ens governa des de l'any 95 i la seva corresponsabilitat està en l'estat espanyol, en els partits que han governat, tant PSOE com PP, de la falta de finançació. I això és una exigència que també es demana, però ja, es té que solucionar, però ja. Jo penso que la moció, com ha dit el senyor Mayor, és molt profunda, té un calat social important, però el moment de presentar-la ara, el més important de tot és que s'ha demostrat que tots els esforços que ha fet la ciutadania en el tema de sous, prestacions, és que no ens ha portat a res. Hi ha alguna cosa que fer, senyor alcalde. Jo penso que és el moment de fer alguna cosa utilitzant, evidentment, la via democràtica institucional. No sols és manifestar-se i produir soroll, però sinó que ha d'articular una sèrie de mesures per a que això es solucioni pront. Molt bé, jo el que pense al respecte és que sí que és de veres, que n'hi ha coses que estaríem tots d'acord i n'hi ha altres coses que com tenen que legislar i nosaltres no tenim la facultat no podem votar a favor. Per tant, si vostè ho considera oportú, però com jo suponc que això serà una moció base que hauran presentat en tots els ajuntaments, per aquest mateix motiu no sé si vostè voldrà deixar-ho sobre la taula i si ens fiquem d'acord en una moció entre els tres partits, podríem portar-la al pròxim pleno. En base a tot el que estigui en relació al finançament de la Comunitat Valenciana, el finançament d'aquest ajuntament com a població turística i el que significa relacionat en el tema dels bancs. En això ens podríem ficar d'acord, jo crec que tots i en seguida. En altres coses no. Per això va dependre de vostè si vol que li votem a favor o no en base a que les coses que siguin competencials d'aquest ajuntament i les coses que puguem nosaltres donar el suport al finançament de la nostra comunitat sí que ens podríem ficar d'acord i jo crec que en seguida. En tota la moció serà impossible. Sí, li contesto, senyor president. En el tema del finançament no fa falta ficar-se d'acord. Fa un mes o fa 2 mesos se presentarà una moció del tema del finançament i votarem tots d'acord. La moció va més enllà de la moció. Va més enllà del finançament, volia dir, disculpe. ¿Vostè està dispost a revisar els impostos municipals? A revisar? A revisar-los i a baixar-los i fer-los progressius. La taxa del FEM va vostè a fer excepcions als aturats, a les famílies nombroses, als discapacitats, a les persones majors. Vostè està dispost a fer això? Anem a veure. En base a la moció de vostè, una cosa està clara, que si vostè abaixa uns té que pujar altres, perquè el total té que ser el mateix. I jo crec que això portaria més malestar que altra cosa. I a més, els impostos al final són sagrats per tot el món. I tots, en base a les tasses també, tots tenim l'obligació de complir en la nostra obligació. Per tant, això seria una cosa molt a estudiar i, a més, jo crec que això portaria a un conflicte social tremendo. Perquè avui li fiques a una quantitat, però demà entra en paro. Què fas ja? Ja no sabríem per on pegar. No, és que ja no sabríem ni per on pegar. Jo crec que n'hi ha coses que no ens podem adherir, així de clar, i n'hi ha coses que sí. N'hi ha coses que ens podríem ficar d'acord i crec que estarien d'acord els tres partits, però en la totalitat de la moció és impossible. Bueno, pues si no, no la retira, ¿no? La mantén. Pues nada, vots a favor, vots en contra, per 11 en contra i 10 a favor, queda rechazar. Ja està, no? Sí. Passem a plecs i preguntes. S'han presentat 7 preguntes per part de Compromís. Senyor Pere Manuel. Que vas baix. Vale, ves. Senyor, sí. Començo ja. La primera va en relació a les últimes notícies, a l'article que ha aparegut en un mitjà local, en l'Expressió, al voltant de la nova gestió, de la nova legalitat de l'escoleta municipal, que ara serà un centre educatiu... La què? L'escoleta municipal. L'escoleta. Pareix que serà un centre educatiu infantil. Bé, i quan hi ha molt de rumor i hi ha molta controvèrsia en el tema, perquè s'és de tot, la pregunta anava a encaminar si es poden explicar com va ser la nova gestió d'aquest servei i principalment de l'edifici municipal en concret. Quina va ser la gestió que va portar-se a partir del curs que ve. Senyor Pérez.
Pues sí, la gestió que va ficar-se no va ficar-se ninguna. Estem mirant a rehabilitar-la per una que sigui escoleta infantil i el personal hi serà a plec i el personal que pugui portar en les condicions que fica l'Ajuntament, que el portarà. L'Ajuntament ficarà l'edifici i després tot de la llum i tot el que ara va a càrrec de l'Ajuntament i la subvenció que té, no hi haurà res. Serà de les persones que ho portin. Però conforme bé ha dit el conseller, ara estan fent un projecte per rehabilitar-ho, perquè sigui escoleta infantil i puguen adaptar-se les persones que puguen portar-ho a les subvencions corresponents. Penso que està ben clar. No, és que el dubte era això. És que pagarem el mateix, no pagarem, això és municipal, no municipal. L'aclariment jo crec que està clar. És correcte. Molt bé. Bé, la número 2 té que veure en un tema que citades en el debat i que és que en premsa el dissabte per part de Compromís, que era el tema del servei de socorrisme en el començament de les vacances, que pràcticament es considera l'obertura del període turístic, encara que tots volem que siga tot l'any. I era preguntar, encara que ho sabem, però volem que costi també en acta, per quins motius no ha entrat en funcionament del servei de socorrisme des del dia que tradicionalment entra des de fa més de 20 anys, que era el dissabte abans del diumenge de Rams, sobretot ja no sols pensant en els turistes, que venen i molts de fora de Cullera, però també pensant en els pobles ciutadans, que som també els que disfrutem i gaudim de la nostra platja. Seria la segona pregunta, que per què no ha entrat en funcionament el servei de socorrisme? Senyor Gil. Sí, senyor Pere Manuel, anem a veure. El procés és molt llarg i estic pendent que em toqui a l'oficial major per confirmar-ho. Entre avui no va poder ser, però demà ja estarà el servici de socorrisme en actiu. No obstant, li passaré l'escrit del procés que ha tingut des de l'inici, que es va pensar en privatitzar, i per què s'ha plegat a aquesta situació. Ja li ho passaré per escrit. Molt bé. Passem a la següent. El número 3 també té que veure en el tema de socorristes. Bé, jo penso que no és massa difícil pensar que ha sigut una falta de previsió per part de l'equip de govern, perquè aquestes circumstàncies administratives i tècniques haurem pogut passar privatitzant-ho sense privatitzar-ho, és a dir, que en el procés. Però jo penso que és una falta de previsió. Com he dit en el debat abans, el fet de denunciar-ho no vol dir que nosaltres estiguem en contra del turisme de Cullera, ni molt menys, tot al contrari, el que volem ficar és la seva mala gestió. I sí que és veritat que una de les reflexions, com he dit abans, era si perjudicava o no perjudicava a la imatge de Cullera, pensem que denunciar-ho no perjudicava res, però sí que és veritat que com a destí turístic, que tots volem que sigui a Cullera, que vostès han promocionat en Fitur i altres fires, considerant que Cullera té la Q de qualitat, banderes braves, etc., i considerant també que és un servei bàsic, per el que vostè deia, senyor alcalde, tenim tots els serveis i anem millorant, així està demostrant-se que no va millorant, que de fet es comença la temporada turística, i no n'hi ha servei de socorristes, consideren que és bo per a Cullera, com a destí turístic, que falta aquest servei, que pensa que som l'únic poble de la costa que no tenim servei de socorristes a hores d'ara, en plenes vacances de Setmana Santa? Anem a veure, n'hi ha coses que hasta la voluntat política és que haver estat ja, les coses administratives tenen els seus problemes, les coses administratives, i hasta inclús la falta de que algun document que aporten, en aquest cas l'empresa que té que portar-ho, que ho aporten el temps que corresponga. Això no vol dir que per part política ha hagut una deixadesa, al contrari. Hem estat sempre damunt per intentar solucionar el més ràpidament possible aquests moments en què faltava algun paper que sempre administrativament sempre falta. I el que no es podia fer és dir es comença un servici sense que faltara el paper que segons l'oficial major que porta el tema, haver sigut una cosa no normal que s'haveren ficat a treballar sense el paper que tenien que aportar. Així que jo espero que, conforme ha dit el senyor Gil, que avui porten aquest paper que tenen que portar la garantia, que és la garantia, simplement és la garantia. I com jo crec que ja ho va explicar el senyor Gil, com a encarregat del servici, que en el plec de condicions fins inclús milloràvem el servici en més hores de servici, en més hores de servici. Per tant, no s'ha fet per mal, sinó al revés, per dotar de més hores de servici el sistema de servici de socorrisme. Dit, jo crec que... Si vols alguna aclaració més... Sí, simplement l'aclaració és la següent. Disculpe, senyor Gil, disculpe. No, jo no vull aclaracions, jo he fet una pregunta concreta que és si consideren que és bo per a Cullera que n'hi hagi aquesta situació actual per al turisme.
No estic preguntant si els socorristes falta un paper. Vostè considera... Ara li contestaré jo, clar i ras. Ara li contestaré jo, clar i ras. La pregunta no era... La pregunta de socorristes ja l'ha contestat el senyor Gil a primera hora. Ara li contestaré jo, clar i ras. Repetir la pregunta, senyor alcalde. No, ja la sé. Ja, però això què és? Consideren que és bo per a Cullera, com a destí turístic, que no n'hi hagi serveis socorristes a hores d'ara en plenes vacances de Pasqua? Aquesta és la pregunta. Diguen sí o no. Com aquest procés resulta que s'ha fet enguany, doncs ja de cara a l'any que ve, ni a l'altre ni hi haurà ningú problema. Ningú. Molt bé, passem al següent. Estic dient-li que sí. Si estic dient-li que en base al plec de condicions que han fet resulta que n'hi haurà més hores de servici, doncs sí que és millor. Passem a la següent. Vol dir vostè que és bo si no hi ha socorristes ara? Però com a altra volta, anem a veure. No, si em permet una observació, senyor alcalde. No, vostè ha dit fa 40 minuts que n'hi ha comentaris que poden ser insults a les... Per favor. A l'opinió, sí, a la ciutadania. A la intel·ligència. Jo estic preguntant-li si vostè considera aquesta situació actual en la qual, torno a repetir, no n'hi ha socorristes en plena campanya turística de Setmana Santa, si és bo per a Cullera. Sigue'm sí o no. I ara jo li pregunto, si demà ja està i han portat aquest paper que és bàsic, n'hi haurà bon servici o no? Perquè és que la Setmana Santa també és dijous, divendres, dissabte, diumenge i dilluns. És Setmana Santa. Si ja està, doncs s'ha solucionat un problema administratiu i estarà tot el servici complet. La resposta està ben clara. Enguany, per exemple, tots sabem que enguany Pasqua ha sigut molt pronte. Per tant, això haver ocorrit que haver sigut a l'altra setmana o a l'altra ja no haurem tingut aquest problema. Bueno, va. Dalt fora... no sé. Vol añadir algo més, senyor Gil? Si vol añadir algo més, añadisca-ho, per tindre una aclaració millor. És per concretar i acabar en seguida. El regidor de turisme sí que era algo també. Crec que el que no és correcte és que se faci un servici si legalment no està constituït. Entonces estem parlant d'un aval i li vaig a concretar ja, però ja li passaré per escrit que ha sigut el procés molt més llarg. Estem parlant d'un aval de 18.000 euros que estos senyors ens han dit vos donem els diners, però no es tracta dels diners, es tracta del document. Entonces el problema que ha hagut és l'únic que n'hi ha, és l'aval que tenien que presentar de 18.000 euros quan van a ficar-se en 380.000 euros que va a la concessió, portar l'aval de 18.000 euros bancari i ens han dit que si volíem els diners en euros. I ens han dit que no es tracta de diners en euros, es tracta d'un document que diga que l'entitat, en aquest cas la concessió, està respaldat pel banc. I això ho té que firmar el director o subdirector bancari. No ha sigut ningú altre problema. Que no ha sigut el més bé que s'haver pogut fer, que quan ho expliqui i vegi el procés veurà com no ha sigut una cosa de deixadesa. Molt bé. Home, jo espero que no sigui així, senyor Gil, perquè realment el seu ministre, que és ministre meu, Montoro, va prohibir fer operacions de crèdit en diners de més de 2.000 euros i per tant 18.000 en metàl·lic. No, ha dit que no, que té que portar un aval bancari. Ja, bé, clar, és que això... Molt bé. Bé, de totes maneres, jo seguís pensant que la pregunta no l'han contestat, però bé. Bueno, vale. Però que la resposta és que no és bo per a Cullera, evidentment. La número 4 també té que veure en algo paregut i és el per què encara no ha entrat en funcionament la Fira de Pasqua. Sí, senyora Sapinyà. Per el mateix motiu, perquè faltava passar la OCA i per motius de seguretat, entonces no ho ha deixat que els ficarà en marxa. Ahir vaig estar en ells, esta matí també he estat, ja està quasi tot arreglat i tinc manat que si poden fer ja la resolució, per almenys totes les atraccions que no tenen perill puguen ja funcionar. I crec que està esperant, si està tot clar, està esperant es podràs començar. Però, per aclarir, la documentació eixa i l'OCA que tenen que portar ho tenen que portar els mateixos fireros. Sí, no, és una declaració de responsabilitat. Exactament, és un sistema de seguretat que ens marca la normativa, però que ells no l'havien aportat. Fins avui encara no l'havien aportat. Sí, no, la veritat és que hem estat en conversació des del mes de desembre. El que passa és que com tot ho porten a última hora i com estaven també acostumbrats en que antes ho muntaven quan volien, però ara no, ara es tenen que respectar la llei i la seguretat del ciutadà és el més important. Molt bé. És el correcte. El cap de setmana els xiquets anant amunt i avall i veuen tancat i què passa? Doncs passa això, que ells no han aportat la documentació necessària. La número 5 té que veure en les festes. Hem observat, tant en l'abans que hi ha hagut i de posterior, que ens pareix des de Compromís que no hi ha cap actuació de grup o música en valencià
I si és així, m'agradaria preguntar el per què no n'hi ha cap músic ni grup que canti en valencià. Jo penso que és un tema molt important i, de veritat, el menyspreu a la llengua i a les tradicions nostres crec que és molt fort. La pregunta és això. Per què no actua ningú grup, si és veritat això, ningú grup ni músic en valencià, en les festes locals? Senyor Piqueras. Hem intentat fer totes les actuacions que hem realitzat any darrere any. També és de veres que no hi ha ningú grup valencià, però que sí que realitzem per part privada un homenatge a Nino Bravo, on fan un musical. Entonces també creiem que la part cultural la poden cobrir des d'aquesta part. Així i tot, aquest any jo per almenys des del meu costat he intentat agafar tot empreses locals, tota gent coneguda, per intentar que tot es quedi en el poble. Molt bé. Passem a la següent. La número 6 té que veure en una construcció que està fent-se en el Faro, al costat de la sèquia del Cano, el que era el merendero, en aquest cas del Tòfol. Sí, i el motiu de la pregunta és que molta gent, quan ha passat per allí, jo inclús mateix, també t'ha quedat sorprès de veure que estan edificant. No sols és una construcció en fusta desmuntada, sinó és una construcció com toca, en fonaments i en pilars i demés. I la pregunta era què es podem explicar al respecte d'aquesta construcció en la zona de la platja. Senyor Gil. Sí, senyor president, anem a veure. Això també té un inici prou llarg. En un principi, el que era el xiringuito del Tòfol, no sé si vostè se'n recordarà, estava en l'arena. Entonces la demarcació de costes va decidir retirar aquest xiringuito i que no es muntara ningú altre poste. I a més, per part de l'Ajuntament es va fer la gestió i es va dir que era una família que portava quasi 50, 60, 70 anys treballant allí, que era una família que era un xiringuito que estava ja reconegut molts anys en Cullera i es va considerar passar-se a la part de dalt. Després, quan es passava a la part de dalt, resulta que invadia 1,5 metres del terreny de la Diputació i es tenia que córrer el xiringuito per a la part del dosel. Es va demanar permís a la demarcació de costes i entonces la demarcació de costes demanà informe a l'Ajuntament de Cullera si aquesta família podia llevar aquest xiringuito que ja estava més bé en plan de decadència per a dins de lo que era la zona de domini públic que no municipal i fora del Parc Natural de l'Albufera poguera construir una espècie de restaurant donant-li una concessió de 25 anys. L'Ajuntament és evident que no anàvem a tirar aquesta família al carrer perquè no poguera treballar. Per part municipal l'informe va ser positiu i la demarcació de costes, que en aquest moment és la propietària del terreno, és la que li va donar la concessió de 25 anys a Enrique Rico, que és el propietari del Tòfol. 15, igual té 15 que 25, vol dir que ha sigut el que té la competència de donar les concessions el que la dona. Molt bé. Bé, i l'última, la setena. Hem observat en les últimes setmanes, inclús mesos, que existeix al Facebook una pàgina que diu Ajuntament de Cullera. En el Facebook, sí, no s'estranya el seu alcalde. Com? No, que no s'estranya, que no fica cara d'estranyat, que fica... Jo no m'estranya. Que fica Ajuntament de Cullera i des de Compromís pensem que si hi ha una pàgina institucional en la que fica Ajuntament de Cullera, el contingut i la informació que es deu oferir ahir deu ser d'informació ciutadana, dels actes que n'hi ha, dels serveis que produeix l'Ajuntament, de les coses que es convoquen i es desconvoquen, i no sols, en un repassant d'Oixina per damunt, en un 80% són fotos de vostè, en el qual vostè apareix donant medalles, almorzant així, dinant allà, coses que vostè fa. En aquest cas, pensem també que si vostè vol una pàgina personal, si fica vostè Ernesto San Juan, com tenia abans, i pot fer totes les seves activitats personals seguint alcalde, com fa el seu jefe Mariano Rajoy, que té la pàgina del partit i a part una pàgina de Mariano Rajoy en la qual ell opina i és fotografiat però no com a president del govern, sinó com a Mariano Rajoy. Llavors jo crec que pensem que no és massa correcte i no és la funció d'una pàgina com que figura Ajuntament de Cullera en l'escut, en la qual sol·licitisca exclusivament la seva activitat. Per tant, la pregunta era que quina funció té aquesta pàgina de l'Ajuntament quan sols apareix aquesta informació. Bueno, pues jo dic a veure, a part de que la donen, però vaig a donar-li el per què apareix jo, és que jo crec que jo represento l'Ajuntament en el moment que tinc l'honor de ser alcalde i quan vaig a algun puesto es vaig representant a l'Ajuntament i com a alcalde. Per tant, jo que isca alguna fotografia en algun acte que està l'alcalde i l'alcalde pràcticament no dona ninguna opinió
sinó simplement es dona la informació a l'acte que l'alcalde va, doncs crec que també és una bona informació que per què no la té que tindre la població. Sí, sí, vol añadir algo más, señor. Sí, con su permiso, señor alcalde, no, muy breve. Yo estoy de acuerdo con las dos posturas que ha habido aquí ahora mismo en este punto. Tanto la suya, entiendo que debe ser un sitio donde se dé información del ayuntamiento, y la del alcalde, por supuesto, porque entiendo que es el máximo representante de este ayuntamiento. No es, no es una página de opinión, el señor alcalde no opina. Simplemente cuando va el alcalde a recoger un premio de turismo a Valencia, pues sale una foto donde se dice que a Cullera le han dado un premio de turismo y ha sido recogido por el señor alcalde. O cuando el señor alcalde va a otro acto, pues sale la foto, es lógico. ¿O quiere usted salir más que el alcalde en esa página? Lo normal es que salga más el alcalde que usted. Y eso es lo que está ocurriendo. Molt bé. No és qüestió de debat, és que no és qüestió de debat. Sí, senyor president, com diu el senyor López, no és que sigui qüestió de decisió més. Nosaltres pensem, com he dit al principi, que si una pàgina municipal és per a informar. Però no sols informar quan ja ha passat el fet, sinó abans també. És a dir, que si n'hi ha carrera, per exemple, la carrera d'esports, es convoca i es suspèn, doncs que aparega en la pàgina municipal, s'ha convocat la carrera i s'ha suspès per la pluja. I després la foto de l'alcalde donant les medalles, correcte? Vull dir que no, però també és informació. Evidentment, no és una pàgina d'opinió, i també li ho dic, que vostè ho sap, pensa que ho sap, que n'hi ha uns sistemes en informàtica i en Facebook que són pàgines municipals en les quals no es pot opinar. Per tant, el senyor alcalde pot estar tranquil, que pot fer el que vulgui, que ningú es clavarà a comentar-li res. No, però simplement és això, simplement és donar informació de l'activitat de l'alcaldia. Això és. Simplement això. Que es pot augmentar en l'alcalde anirà i després isca la fotografia de l'alcalde, doncs també es pot fer, mira, eixirem 2 voltes. Bueno, no passa res, sí. Molt bé, molt bé. Sí, s'han presentat 5 preguntes per part del Partit Socialista, senyor Mayor. Sí, senyor Juan, si em permet, després també faré un prec que no dona temps a poder passar l'ordinador. Bé, en primer lloc, la primera pregunta feia referència al tema de socorristes. Nosaltres sí que volem deixar clar que la premsa o els mitjans de comunicació, nosaltres, evidentment, tenim que denunciar el que vostès com a gestors públics no fan bé. I, evidentment, si vostès ho hagueren fet bé, no hagueren llegit en premsa que no tenim encara el servei de socorrisme. Ens alegrem que sigui així, entenem que de vegades la burocràcia és molt desficiosa en aquest cas i a vegades no és només una voluntat política el fet que no estigui al servici. Ni hem dit ni pensem que vostès no vulguin que hi hagi socorristes. Això no ho ha dit ningú i quan fem alguna declaració en premsa nosaltres diguem una frase, no fem tota la notícia i evidentment tenim que fer una valoració política de la seva gestió. Per tant, com vostè ja ho ha contestat, no vaig a tornar-li a preguntar el tema dels socorristes, però sí que de vegades de conforme se fan les coses és de conforme té la imatge un poble i no de conforme s'interpreten, sinó de conforme se fan. Simplement això. Suposem que ens agradaria que ens comunicara quan estigui ja adjudicat que ens pegara una toqueta de telèfon i ens diguera que mira, ja està tot en ordre. Simplement això. Molt bé. Bé, la segona pregunta. Hauran vist en els mitjans de comunicació que la Conselleria de Sanitat, la Comissió de Sanitat i de Salut Pública que controla la salut, en aquest cas de la Ribera, ha declarat en alguns municipis, ha prohibit, millor dit, en alguns municipis el consum de l'aigua potable per a ús humà, perquè ha aparegut un pesticida que es diu terbumetona i que, entre altres coses, pot provocar càncer i problemes reproductius i degradació neuronal. Això està ocorrent en diversos municipis, ja són 7 els municipis afectats. Dir que les anàlisis que es fan d'aquest tipus de contaminació normalment se feien una vegada a l'any, en alguns casos cada 6 mesos, però ens consta que en tots els pous que tenen que agafar l'aigua d'eixe ullal, recordem que Cullera agafa l'aigua d'uns pous que estan situats en Favara i que és el mateix aqüífer que per exemple, està bastint a les ciutats de Carcaixent i d'Alzira, que són 2 de les que ja han declarat l'aigua que no és apta per al consum humà, i que ens consta que ja Aigües de Cullera suposem que està ampliant i augmentant el nombre d'anàlisis que estan fent-se de l'aigua potable. Primera pregunta va al respecte, si ens poden dir en quina periodicitat estan fent-se les analítiques de l'aigua potable a Cullera. Sí, senyor Pérez.
Segons la informació que tenim, les analítiques es fan, tots els mesos es fan les analítiques, o cada 15 dies, segons el que... Però... I després la Generalitat també molt les passa a Auies de Cullera, però a Auies de Cullera les fa més reiterants que la Generalitat. En base, com tinguérem esta setmana, tinguérem el Consell d'Administració, el gerent ja ens va dir també que fins inclús les havien fet setmanals en el moment en què passava aquest problema en aquests pobles, així es fem setmanalment, i que pràcticament els anàlisis havien eixit tots bé i que, per tant, nosaltres no havíem donat ninguna notícia perquè eixia bé. Sí, ens consta que és així, que estan fent-se cada 15 dies i que l'empresa en això està sent prou responsable, però clar, anem de cara a l'època estival, anem de cara a un augment considerable del consum d'aigua en el municipi i per tant la capa freàtica que va gastar l'aigua de Cullera va disminuir molt perquè va augmentar-se molt el consum. Això Aigües de Cullera suposo que ho tindrà en compte. I la terbometona està en els pous de la Ribera perquè és un plaguicida utilitzat durant molts anys i ara està apareguent en els nostres aqüífers. Per tant, pensem que aquest Ajuntament hauria d'exigir, en aquest cas mitjançant l'empresa pública Aigües de Cullera, la col·locació immediata dels filtres de carboni a l'hora d'extraure l'aigua de Cullera. Jo penso que això hauria de ficar-se damunt de la taula i aquest Ajuntament hauria d'exigir a l'empresa que fique els filtres de carbono per a evitar el que ens poguera aparèixer la terbometona i que tingueren que tindre algun escàndol per a previndre la mala imatge de Sant Juan antes de que iscan els diaris que l'aigua de Cullera pot estar infectada per aquesta partícula perquè està en els aqüífers i està apareixent en molts municipis i cada vegada més. A banda del problema dels nitrats, que és un problema de més alcalat i que pense que també tenim que abordar en este Ajuntament. Per tant, nosaltres en aquesta pregunta li exigim i els demanem que, per favor, parlen amb l'empresa Aigües de Cullera i de quina forma poden previndre el que poguera aparèixer aquesta partícula és col·locar uns filtres de carbono. És una cosa costosa, no diem que no, però sí que és una solució que ens pot garantir el que un dia determinat no tinguem que veure-nos en un titular de premsa o que Sanitat li comuniqui a l'Ajuntament que l'aigua de Cullera no se pot consumir. Pense que aquesta notícia sí que seria terrible per a la imatge turística de Cullera i per a tots els nostres usuaris. Per tant, el que es demanem és que parlen Aigües de Cullera i que instal·len aquests tipus de filtres. En la tercera pregunta, pensen fer alguna cosa per a prevenir? Sí, per part nostra sempre tot el que sigui previndre millor. Per això, fins inclús, han hagut dies que setmanalment s'han fet. Segons el gerent d'Auies de Cullera, no tenim ningú problema. Una altra cosa és que li passarem un poc aquesta informació i aquest requeriment que crec que a lo millor no n'hi hauria ningú problema, sí que és de veres que és una cosa costosa, molt més costosa, i tindrien que tindre també ara en aquests moments que facin una valoració i de cara, si l'any que ve estem ja tots d'acord i al final pensem que per evitar això té que ser habitual, a millor tindrà que anar reflejat en la factura, perquè al final tot són incrementar gastos i costos i tot el que sigui a previndre no passa res, sempre i quan després sapiem tots que aquest cost el té que pagar l'usuari, no n'hi ha ningú problema. Molt bé. Bé, la quarta pregunta va sobre una notícia que és que en els diaris, una notícia i perquè molts pares ens paren pel carrer i ens diuen que els xiquets arriben a casa de l'escolaica i veuen els famosos roedors, les rates, en el col·legi de l'escolaica. I nosaltres, a banda de si saben com està el tema, sí que ens agradaria que ens fem un informe de quina empresa està fent la desinfecció i en quina periodicitat es fan per veure què està passant, perquè apareixen, perquè no és una les que apareixen, es veu que són prou. Sí, Pere. Bueno, jo tinc que dir-li que allí no podem ficar una senyal prohibit entrar un ratolí, que segons ficaven en la premsa, era un ratolí que havia estat en 5 anys. Per regla general, cada volta, o 4, igual, la companyera està dient 4, igual té que 4, però també tinc que dir una cosa, està damunt de tots els perduts que hi ha de la Vega. Un ratolí, pràcticament en qualsevol casa de Cullera, sol hi haure. I no obstant, només ens diuen això, en seguida va l'empresa i fa el tractament que es tinga que fer. Crec que també ho diu, pràcticament ho diu en la premsa.
L'únic que el titular és un poquet alarmant. Si fos un ratolí no crec que n'hi haguera alarma. És normal que puguen ser més d'un. També els pares que vagin allí que eviten el deixar menjar per allí, perquè si deixes menjar per allí, l'ocasional és que els animalets eixos vagin on hi ha menjar. Bé, l'última pregunta és també per una notícia que va eixir en premsa, un mitjà de comunicació local, Cullera Televisió, que no es van deixar el que pogueren retransmetre l'ofrena i els premis de les falles. Això és que en premsa tal qual. No tenim més informació i sí que ens agradaria saber si és de veres i si en aquest cas per aquest Ajuntament no autoritzat quan pense que també haurà ajudat o ajuda també a la imatge de Cullera el que pogueren, el que dèiem sempre, quan estava a Telecullera, que la gent major veia l'ofrenda des de casa o veien els premis i enguany no han pogut fer quan ha hagut un mitjà de comunicació que anava a prestar-se a poder-ho fer gratuïtament per aquest Ajuntament. No entenem per què no s'ha autoritzat a que Cullera TV poguera retransmetre l'ofrena i els premis de les falles. En principi, jo crec que no n'hi ha ninguna petició oficial per part de Cullera Televisió per donar el permís este. I a més, jo que estava present en l'entrega dels premis ja estaven allí gravant-ho. No sé per què diu que no deixarem. Estaven allí gravant-ho. Jo he vist que en premsa, Ja, però és que estaven allí gravant-ho. Molt bé. I Cullera Televisió oficialment no li ha enviat res a l'Ajuntament. Si l'haveren enviat, com és una televisió a nivell particular, li s'haveren ficat les condicions que a qualsevol altre puesto i s'havera donat autorització. Però és que Cullera Televisió no ens ha demanat oficialment, que jo sàpia, ninguna petició. Bé, i per últim el prec va en referència a la pàgina de Cullera Ajuntament, no és Ajuntament de Cullera, és Cullera Ajuntament, que ens pareix molt bé que és que l'alcalde ens alegrem que torni a postar les redes socials perquè ens costa que ja no tenia vostè Facebook, se'l fica antes de les eleccions, se l'ha llevat ara i ara té Cullera Ajuntament. Vostè és l'alcalde, evidentment, representa este poble i té tot el dret del món a que el facin fotos almorzant, dinant i sempre que estigui vostè representant a l'Ajuntament. El que no entenem, senyor San Juan, i jo suposo que com està en fase de proves vostès estaran encara millorant-ho, que tinga en compte el que és l'Ajuntament i el que és el Partit Popular, perquè no és el mateix. El Partit Popular és el Partit Popular i quan vostè va a algo del Partit Popular no entenem per què té que publicar-ho en Cullera Ajuntament, com va ser el cas de les jornades de treball de les comissions de turisme i emergències del PP. Pensem que si és del PP, vostè fiqueu en la pàgina del Partit Popular, perquè vostè, en aquest cas, estava en una cosa del Partit Popular. Bueno, com alcalde y como Ernesto. Yo creo que es mejor si diferenciamos un poquito lo que es el ayuntamiento de lo que es el Partido Popular. Creo que esa barrera por lo menos de respeto a la propia institución, ya no de respeto a nosotros, sino a la propia institución. Creo que si es un acte del partit, deu de publicar-se en mitjans de comunicació del partit. I si és un acte que va vostè com a alcalde, perquè és un acte ja municipal, ja veiem que vostè com a alcalde té tot el dret del món a aparèixer en les fotos que faci falta, més faltarà que no poguerà vostè aparèixer, però jo crec que diferenciar el partit de l'Ajuntament crec que és el mínim que se pot demanar. Anem a veure, jo vaig anar allí com a alcalde. Si no hagués sigut alcalde, millor no hagués estat allí. A cazar patos també va vostè com a alcalde i no fica fotos. No va com a alcalde a cazar patos també. A cazar patos. No. Anem a veure. Jo vaig anar ahir com a alcalde i a més m'alegrí d'aquesta reunió perquè va ser molt positiva i com a alcalde jo vaig fer les intervencions que vaig fer davant del subdelegat de govern que també estava present i a part d'això de diputats en el qual estan incluïts en els temes que allí parlàrem que a més era d'interès general però sobretot de molt d'interès local. Per tant jo això vaig anar com a alcalde, vaig defendre els interessos de la meva població i aniré 40.000 voltes. No tinc ningú dubte que seguiré anant. Molt bé. Alguna intervenció de la gent del públic? Nada, queda finalitzat el pleno.